Hola a tots, benvinguts al meu canal. Avui us porto un unboxing diferent. Vaig fer una compra a la web Canya de Sucre, us la recomano a tots, així que acompanyeu-me i us ensenyo el que em vaig comprar. Per cert, like, subscriviu-vos, compartiu i totes aquestes coses. Anem a obrir. Aquí com se pugo. Vale, a veure, el packaging. Vale. Aquí tenim aquesta caixa. I Mickey no. I aquí tenim la caixa. Obrim les samarretes primer. A veure que semblen. Tenim una, dos, tres samarretes. Perfecte. I dos xapes. I no tenim res més. Per aquí la tassa. Aquesta tassa la vaig comprar per la meva xicota. Veieu? Diu bon dia i té un solet, molt xulo. A mi m'agrada molt. Veieu que xula la tassa. I les samarretes. La vida és per viure-la i riure. Encara no sabia què hi posar, El Bluey de Chill. Aquesta és la millor. Que em descriu totalment. Necessito una cervesa. Aquí tenim la primera samarreta. Necessito una cervesa. Prou xula. Bé, vaig triar bé la talla, així que m'agrada. La segona és la del Bluey, Chili Tranquil. També m'agrada. Me fa molta gràcia el gosset i jo crec que també és una bona elecció. I l'última és molt positive vibe. La vida és per viure-la i riure. També m'agrada, bon missatge i crec que me la posaré bastant. I fins aquí la meva compra. Espero que us hagi agradat. Digueu-me als comentaris quina samarreta us ha agradat més, digueu-me si us agrada la tassa, si us agraden les xapes, i ens veiem al proper vídeo, sigui el quin sigui. I ara, bonus track, us ensenyo dues samarretes que em van regalar pel meu aniversari. Aquesta és una, Las leyendas nacen en diciembre del 87, no sé per què serà, perquè jo vaig néixer al 97 com a mínim, però també xula, espero que us agradi. I per acabar, la Couto samarreta, Couto Cat amb el logo, i les Couto tasses. Espero que us agradin i fins aviat.